especialista en esport, Esther Collado. Sí. Què ens parlaràs? De quins esports? Avui seguim parlant de rècord Guinness esportius, perquè n'hi ha tants i tan espectaculars que podríem estar cada dia parlant del tema. Sí, sí, però una cosa, Esther. No estaràs intentant batre tu un rècord Guinness de temps parlant de rècord Guinness? Ja una altra rinque. Pregunta. Hi ha un rècord Guinness de temps escoltant rècord Guinness? Perquè estem a un pas de batre'l, no? Perquè no hi ha, perquè no hi ha un notari ara mateix per apuntar-me. Tranquil·la, Sarai. Tranquil·la. Mira, a mi no me digues que me tranquil·lisse. Amiga, tranquil·la. Mira, no he mirat... Amiga, no mi... Vaya. Mira, Sarai, te ho explico. No he mirat en el llibre Guinness si hi ha algun d'aixòs records, però si existís segur que és una barbaritat de moltes, moltes hores, perquè ja sabem que això passa sempre amb els records Guinness, no? Que són absolutament tot barbaritats, com per exemple el primer rècord que duc avui. Mireu. Fantasia, diu. I poté! Jo, com està? Què coi, tu? No pareixia, però... Ah, no pareixia. Home, no pareix que estigui ahí massa... Faig una menys, una menys. A veure, este xic que pareix que... Escolteu, és... Jackson Italiano, italiano és el cognom, perquè ell és en realitat australià, però bueno, Jackson Italiano va aconseguir fer 8.008 dominades en 24 hores, això i... Ostres, que fort. Sense parar. Que ja el nom de la bolla, Jackson Italiano, va parar poquet. Per cert, es diu 8.008 en 24 hores, Esther. Correcte. He fet el càlcul. 8.008 exercicis d'estos en 24 hores, en són 334 cada hora, més de 5 per minut. Espera, Lluís, ho acabes de calcular de cap? Jo no sé si m'impressiona més el teu càlcul mental o este xic, ara mateix. Sí. Uau. No, és que és molt sabut, és molt sabut. Sí, estava en el guió, vale, estava en el guió, però... Ah, ja deia jo. Però en ser la taula del 2 de memòria, tota. 2 per 8? 16. Esteu sorprenent... Esteu... 18. Esteu sorprenent-vos d'això que fort em pareix, en fi, va. Bueno, no és fàcil fer-ho tan ràpid, bueno. Claro. És igual. Fais tot molt ràpid. Bé, no, Lluís, espera. No és una cosa de la que alegra. Espera, atenció, a veure esta. Quantes dominades pots fer en 24 hores? Ara te la saps. A veure, pues mira, 8.000 no crec, com a molt 6.000 o 5.000. M'agradaria veure com intenteu fer-ne 10 seguides. Només 10, Això sí que seria digne d'avisar un notari. Això sí. Home, 10 és difícil, No, no és fàcil, Has d'estar fort. Vinga, seguim, Esther. Vinga, va, a veure, si no us atreviu amb les dominades, ho podeu intentar amb les burpees. Ai, mare. Sabeu què són? No, sí. No, jo no. No, jo no. Mireu, és aquest exercici, burpees. A veure. 2, 1, go. I cari, nou. Vàlida. Què li, Eva? Bueno, ella és Eva Clark, una altra australiana. Es veu, jo no sé què mengen allà en Australia, però és una altra crac que va aconseguir el rècord de 920 burpees en una hora. Això és una barbaritat, Això. Espera, i això quants en són per minut, Lluís, tu sabràs? Per minut, 15,3 període. No, va, estava en el guió. Estava en el guió, no? Sí. Te ho estàs inventant. Sí, estava en el guió. Però també vols dir que 15 per minut, a mi, i t'ho dic de veritat en la mà del cor, a mi no em sembla tant. A veure. Un moment, Esther, t'interromp la secció perquè no podem passar de banda este comentari de sobrat de Lluís. Ja està bé. Anem a posar ordre així. Per favor, Lluís, ara mateix, per haver dit això, fes una demostració. Fes una demostració. Vinga, home, Lluís, és que estàs un pas en un minut. Vinga, va. És que està... Vinga. Va, va, va. Quantes hores? Quantes hores? No, va. Ha de votar inflexió, però posem el metro. Vinga, posem el metro. Quantes hores, Lluís? Quantes hores? 60 segons, vinga. Quan llevau, quan llevau. El tenim. 60 segons, vinga, va. Ja. Vamos. Ojo. Ai, mare. Una. Dos. No cal que votes tant. Tres. Vamos. Quatre. Televisió pública valenciana, Sí. El que volíeu. Estimem, Lluís. Vamos. Sí. Sobre intentes. Que bé! Mare, ja. Molt bé. No, Lluís, estàs bé?
aplaudiment, jo què sé, Lluís. Es mereix una xula. No confiaves en mi. No, un aplaudiment del públic, sí. Sí, molt bé. Aplaudim els meus bíceps. No, de veritat. De veritat que m'ha sorprès, Lluís. T'ha sorprès. Prepara't demà per les agulletes, Lluís, també t'ho dic. Demà igual no vinc, també ho dic. Estàs blanc, estàs blanc. Estic blanc, Tens els labios blancs. Ara vas suar. Crec que igual vaig a caure ratllat. No, repassa't una miqueta, posa'm una miqueta d'ordre i continuem amb el rècord. Vinga. Vinga, suar, tu. Bueno, respira, vinga, anem a continuar. És que això es passa per anar al pujat, però ens ha donat una lliçó, eh? Vinga, continua. El següent rècord no és de repetició, és de major edat. Anda. Este també l'ha de fer, tinc por. You're all set. You're ready. És de la A veure, no, este no l'has de fer, perquè concretament el rècord Guinness de salt base amb més edat, no? És això, el va batre Donald Cripps, que va saltar al 8, ja ho hem vist, des de 267 metres d'altura amb 84 anys. Però això encara no pots fer-ho, però... 84 anys. Això té mèrit, eh? Tindre la valentia i l'agilitat com per atrevir-te a fer això amb 84 anys és espectacular. Però dic jo una cosa, a aquests anys les altures com que ja no t'impressionen tant, no? I això home ja no veurà de prop, molt menys a 263 metres. Ja haurà de... No, vinga, jo em tiro així, em fa. Conte. Però també t'he dit, Lluís, que a mi me tapes els ulls i jo tampoc bote. O sigui, jo no... Si no ho veus? No, tampoc. Ningú de vosaltres ha saltat mai en paracaigudes? No faríeu això? Fa prou por, això, veus? A mi me dona molt de respecte, o sigui, jo no... Ningú. Bueno, així hi ha una persona que sí. Sí. I tenim les imatges en Fair Play. Què? Home, ho has fet tu? No, jo no. Jo no. Qui ho ha fet? Qui ho ha fet? Tenim unes imatges. Tenim imatges. Qui ho ha fet? Això m'han dit a mi, o no? No les tenim? Sí. Sí. Ostres, des de veres en el... Sí. Va agarrar una tarda d'ansietat. Que ara ho creu, va ser, no? Mira, que acabe plorant, eh? Mira, ja estic cagant. La cara! Estic cagant. Ai, com estàs, de passant-ho fatal. Mira. Va ser impressionant, Vas acabar molt emocionant, quan vas acabar... No vaig a fer spoiler, però sempre ara ho voleu deixar, però buf, va ser impressionant. Feies cara, eh? No. Ahir ja estàs disfrutant, ahir ja estàs gaudint. No, encara, a veure. Era riure nerviós. No. Era de... El cap era enviat, era del vent. Dona besitos i tu feies... Com pare podia, i ara... Mira. Ens abri, què dius? Mira, ara com comença a plorar directament, em vaig trencar, perquè és una explosió de sentiments ahir espectacular. Jo vos ho recomano, eh? Jo tampoc volia, però... Ho tornaries a fer? Ho tornaria a fer. És la millor sensació, la sensació més estranya que podeu sentir i més potent. Bueno, és això. Molt guai. Un aplauso per a Àlex, perquè això m'ha aparegut de valenta. Aquest és una valenta. La tia valenta i forta. Deixeràcu. Bravo. Bueno, espectacular. Que bé, Esther. Gràcies. Home, clar. Ja ho tenim que treure. Bueno, si vos sembla, arribem a l'últim rècord d'avui, que a més és original, vale? Es tracta del clot de golf més ràpid entre quatre jugadors. Ahí anem a veure. Oh! Just left of the fairway. Primer, ahí está el primer col. Ahí va el colega, la replega. That's good. I ara li pega. That's cool, li diu. Molt bé. I ahí, bueno, pues com veieu, bé, cadascú es va posar en un punt d'estratègia del camp de golf per a colpejar la bola, només tocar a terra i tractar d'arribar al clot el més ràpid possible. I ho van aconseguir en 24,75 segons. Això va més al·lucinant. Comptant el temps que la bola està en l'aire, no? Això és prou complicat. Jo tardé prou més a completar un circuit de minigolf, t'ha de dir. Home, és que... Jo no jugo mai a la golf. Ai, perquè és molt avorrit. Igual hi ha gent que li agrada, però és que hi ha circuits de minigolf que són molt complicats. Jo crec que si ens posem, en realitat podríem aconseguir-ho, val? Voleu que ho intentem? Anem a pel rècord Guinness de clot de minigolf més ràpid entre... No entre quatre, entre cinc. Clar, a veure, si ho feu la setmana que ve, jo arrenque la sessió amb vosaltres, però sense cap dubte, eh? No se'n parle més, tenim repte, o minirepte, segons com es mire. Molt bé, Esther Collado, amb el seu Fair Play una vegada més. All right, Esther. Amb aquests rècords, i el pròxim dia més encara.